El pollet. Voldria saber què diu el pollet quan fa piu-piu. Si té gana, si té set, si pateix calor o fred. Si està trist, si està content, si m'entén o no m'entén. Si ell no pot saber parlar, hauré d'aprendre a piular. Joana Raspall. El cargol. Amb 3 gotetes de pluja enganyaré el cargol perquè surti i tregui banya, encara que faci sol. Quan veurà la terra eixuta, es quedarà tot parat i per més que miri en l'aire, no sabrà qui l'ha mullat. Soc jo, cargol, no t'enfadis, no tinc mala intenció, sols vull veure't, que m'agrades, tan polit i tan rodó. Joana Raspall. Poema de l'alegria. Amb tots els colors faré una llaçada i la guardaré en capsa tancada. Quan em llevi trista, qualsevol matí, d'una tisorada agafaré un bocí. L'aixecaré en l'aire, com una banderola. Vindrà l'alegria i mai estaré sola. Joana Raspall. El llaminer. Xucla els caramels, tira un raig de mel. Menja coca d'oli, pica un carquinyoli. Unta amb codonyat, pren un gran gelat. Suca 2 croissants, posa't més crocant. Tasta les confitures, vol llaminadures. Tria uns confits i ara es llepa els dits. Del llibre Abecedari poètic de Salvador Comelles. L'arbre dels infants. El cirerer florit aixeca el cap a l'aire, l'aixeca ben amunt, per sobre les taulades. Vol veure els seus germans com riuen i com canten. El cirerer florit porta perruca blanca, per clenxa un raig de sol que li aclareix les branques. Guaiteu com riu el vell, murmura la quitxalla, i esclaten en cançons i roden el bon arbre, que si pel març és blanc, pel juny és com la grana. I criden els infants, votant i fent gatzara. Cireres a ramells, càntirs i arracades, les merles i els merlots riuran a tes espatlles. I l'arbre, dolçament, espolsa ses flors blanques. Joan Maria Guasch i Miró. Pa amb tomàquet. Déu ens do ser catalans. Per menjar, bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i un pols de sal, si fa falta. Pa de pagès, si pot ser, que és més saborós que els altres. I tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa. Déu ens do un tall de pernil o llonganissa ben ampla, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, llonganissa de la plana, que els usonencs en això tenim molta anomenada. Déu ens do tot el que he dit, i bons amics a la taula, per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana, i el menjar, si és compartit, resulta més agradable. Miquel Martí i Pol. Pa amb oli i sucre, de Miquel Martí i Pol. Pa amb oli i sucre, quina pensada per donar gust a la mainada. La llesca s'unta amb el setrill, però amb molt de compte, que hi ha perill. Després, el sucre ben escampat
que tot quedi ben impregnat. I apa, a menjar-se'l, que no hi ha res més agradable de mastegar. Si el món fos, de Joana Raspall. Si el món fos escrit en llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrits fals. Però és escrit en tinta de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldria escriure un nou món més just i net? Potser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Canción primaveral. Salen los niños alegres de la escuela, poniendo en el aire tibio del abril canciones tiernas. Qué alegría tiene el hondo silencio de la calleja, un silencio hecho pedazos por risas de plata nueva. Voy camino de la tarde entre flores de la huerta, dejando sobre el camino el agua de mi tristeza. En el monte solitario un cementerio de aldea parece un campo sembrado con granos de calaveras. Y han florecido cipreses como gigantes cabezas que con órbitas vacías y verdosas cabelleras, pensativos y dolientes, el horizonte contemplan. Abril divino que vienes cargado de sol y esencias, llena con nidos de oro las floridas calaveras. Federico García Lorca.